Avui, a Culinaris, bunyols de bacallà. Hola, bones! Per fer aquesta recepta necessitarem els següents ingredients. Farina, bacallà, ous, patata, julivert, all i oli d'oliva. Comencem la recepta. Primer de tot escaldarem el bacallà, el posem amb aigua freda en un cassó i quan arrenqui el bull parem el foc i el podem escórrer. Jo el deixo en paper absorbent perquè perdi l'humitat i mentrestant segueixo amb la recepta. Piquem ara el julivert ben finet, ganivet ben esmolat i vigilant no enganxar-vos els dits, intentem deixar-ho el més petit possible. A continuació fem el mateix amb l'all. Jo normalment, si tinc el matxacador d'all, ho vaig amb el matxacador i si no, agafo el ganivet i amb un cop fort l'esmicolo i després el repasso. Acabem repassant junts l'all i el julivert i continuem amb la patata. La patata la fem a trossos, aproximadament tots de la mateixa mida, d'aquesta manera es curen pel igual i els posem amb l'aigua del bacallà a coure. Mentre la patata està bullint, separem el rovell dels ous. L'ou serà el que lligarà la massa i al mateix temps farà que s'infli el bunyol i al muntar les clares ja veureu com se li dona una textura molt especial. Com veieu, separem les clares en un bol i el rovell el posem directament en el morter on després afegim l'all i julivert picat i el bacallà engrunat. Ara amb la mà de morter anem triturant. Això hi ha gent que ho fa amb el mini pímer, però jo crec que queda molt millor si ho feu així a mà. Si no, us quedaria una pasta massa fina i no es trobarien els trossos de bacallà. A continuació, en el bol on teníem les clares, les muntem amb el batedor elèctric fins que estiguin a punt de neu. Tarda uns minutets, jo ara aquí ho poso a càmera ràpida i sembla que sigui un moment, però us haureu d'esperar una estoneta fins que acabi pujant i agafi aquesta textura que, com veieu, si la gireu, no cau. Una vegada tenim les clares muntades, afegim la farina tamisada a la barreja de bacallà i patates. Hem posat també les patates al morter i les hem acabat d'integrar amb el bacallà. Donem ara unes voltes a tota la barreja i ja podem posar les clares. Les clares, perquè no se'ns baixin i aportin la seva textura esponjosa al bunyol, les haurem de posar sempre sobre de l'altra barreja, mai al revés, i barrejar-les amb molta cura, sempre en moviment circular i de baix a dalt. Mai fent pressió perquè si no d'aquesta manera perdríem l'aire i perdríem tota la feina que havíem fet prèviament. Quan tenim tota la barreja ben feta, ja podem passar a fregir-la. La podeu fer amb un cassó, amb paella, o en aquest cas, com faig jo, amb una fregidora, que marca la temperatura correcta, que seria aproximadament de 160 o 170 graus, que és quasi com l'oli d'oliva està fumejant. Aneu donant la volta als bunyols, si no es donen ells automàticament la volta, i quan els veieu rossos ja els podeu retirar. Això sí, intentant treure el màxim d'oli a l'escórrer els bunyols. Per assegurar-nos que no quedin restes d'oli, també els posem sobre paper absorbent i els mengem ben calents, que és quan estan bons. I aquí els tenim, els bunyols de bacallà, un plat dels de tota la vida, de casa nostra. Una recepta molt fàcil de fer que, a més, està boníssima. Espero que els feu, que els disfruteu i bon profit culinaris!